Ho hem aconseguit! Hem tallat la Jonquera! I tinc més bones notícies! El camió que ens ha intentat atropellar portava iogurts! I ara rebem amb un fort aplaudiment en Lluís Llach! Companyes, gràcies per la vostra empenta. Només puc pagar-vos d'una manera, alimentant-vos l'esperit i escalfant els vostres cors. Portes escudella i mantes? No, porto les meves cançons. Joder! Però tranquils, les he adaptat per l'ocasió. Si vols anar a Girona, has d'evitar la P7. Hauràs de fer molta volta, et pots desviar per Falset.